Bona nit. A veure, l'altre dia vaig rebre un WhatsApp. Jo estic en el club de la biblioteca i el senyor Toni Gisbert demanava gent per a que vull contar alguna cosa. Jo, cor de bona ànima, dic, jo. I diu, vale. I dic, però tinc que pensar. I després vaig pensar, Toni ja no se'n recorda, jo ja no pense ni dir res, perquè jo en realitat jo no sé contar, jo sé escriure, perquè jo escric poesia. I ahir em diu, Toni, diu, Txelo, ja has pensat? Diu que encara no. Diu, doncs pensa un poquet més. Vale, així estic. I pensant, i fa, senyor, jo què dic? Jo què dic a aquestes bones persones? I resulta que em va vindre com una il·luminació, com un ratll d'alegria, de sentiment. Perquè nosaltres, ma mare, tenia una germana hermanita, li dien Rosa, i ella va sentir la llamada del Senyor, perquè ella parlava aixina, la volíem molt, era molt estimada, la volíem moltíssim, era un referent en la família. Ella va sentir la llamada, perquè jo li dia, tia Colló, vostè per què s'ha fet monja? Ai, Maria Consuelo, no diguis aquestes coses. I és que de veres, jo ho dia en el cor, en la mà, i ella s'antiguava perquè cada volta el cor era seguit. I ella dia això, que ella havia sentit la llamada del Senyor. Doncs ella, als 21 anys, se'n va anar a Igualada. D'allí va fer la preparació i conforme fora, i després ja la van destinar a Arenys de Mar. A Arenys de Mar nosaltres tenim molt bon record, molt amistats, allí en el convent coneixem, ara suposo que les madres van canviar moltes vegades de convents. Però les monges no tenien vacacions com se supon que tenen els senyors capellans. Jo tinc entès que en tenien una vegada a l'any i les monges en tenien cada 5 anys. Jo, tia, i per què? Maria Consuelo, per què és així? Perquè així tenim... La veritat és que era una monja de cap a peus. Era una senyora monja. Jo moltes vegades li preguntava per què se n'havia anat de monja. I ella, en realitat, no sé si m'ho volia dir o no m'ho volia dir. Jo m'ho suposo i m'ho calle, però, bueno, per lo vist va pillar aquella cosa com a que era d'ella i que era la seva obligació i la seva devoció, per damunt de tot devoció, de cuidar els seus ancianicos, que deia ella. I clar, quan venia cada 5 anys, quan venia la tia Rosa a festes de Sant Blai, quan més fred feia, i feia, tia, va gelar-se. No, Maria Consuelo, no, este hàbit és el d'hivern. Este hàbit és el d'hivern i veig molt calenteta. Vaig, jo que sé, escorfolls que duria, perquè tota la roba interior diu que se la feien elles. Imagineu-se si eren listes. I res, venia a ciris, tots els ciris, i teníeu que veure en quina devoció ella mirava Sant Blai, això és de veres, com que estic així davant de vostès, en quina devoció mirava Sant Blai, en quin amor estava, perquè ella estava enamoradíssima del poble. Bueno, és que era de Bocairent, però ella estava molt enamorada, fins i tot ella estar tants anys fora, ella venia a Bocairent, i clar, cada 5 anys, però no vull dir-li res, anar pel carrer. Ai, Sor Rosa, quant de temps? Ai, hola, hola. Qui és Maria Consuelo? Ai, Sor Rosa, sí. Ai, és que no em deixen tranquil·la. Qui és? Tia, jo què sé. Clar, ells la coneixien a ella, però ella ja no coneixia a ningú. Se ho corria tot. Es corria els ciris, les caixes, i fins i tot per la nit la fèiem eixir a les caixes. Què diran, Maria Consuelo? I tia, que diguen el que vulguin. Vostè ve a festes, doncs té que veure les festes. La Diana, Sant Blai. I un any, el dia del Santo Cristo, estava al temps, així li dic, tia, bueno, Txelo així d'ella embarassar, en xiquets xicotets, tornant a estar embarassar, i ma mare feia, que ve la Rosa, tinc que comprar més pardenyes noves, tinc que anar a casa Manduca i a comprar més pardenyes noves per anar a acompanyar a la tia. Però la mare en realitat es quedava en casa perquè tenia molt que atendre i tenia molt que fer. I aquell any li dic, o li diem, perquè anàvem també la família, les meves cosines, les meves germanes,
tia, el temps està malament. No, està bé, és que una vegada estigui així jo ja vull veure el despojo del moro i així ja ho acabe tot i així, clar, van pujar bé, però a poc va anar el temps tancant-se i van baixar nevant. I res, al cap d'uns dies ja la vam acompanyar o l'acompanyaren a València, d'allí la duien a Arenys de Mar. Ella quidrava per telèfon i dia, ja estic en casa, estic bé, ha plegat bé, estic molt contenta, perquè és que en realitat, per molta devoció que tinguera, una vegada ella eixia del convent, volava. Es convertia en una xiqueta, perquè en realitat era una xiqueta. Eren 5 anys tancar en aquest convent, eixien al precís, al metge, a gestions, al que fora. Però una vegada eixien, és com si es lliberaren i es posaren ales. I al cap d'uns dies ens escrivia i feia queridos hermanos. Ya sabéis que llegué bien, ya me quedan 4 años, tantos meses y tantos días. Hasta pronto. Bueno, com les monges no podien vindre a les bodes dels nebots, els nebots era sagrat que quan es casàvem anàvem a Palma de Mallorca i a veure la Terrossa. I l'any que jo no me'n recordava d'unes normes, i quan venia a festes, ma mare li preparava l'habitació del meu germà Vicent i del meu germà Pedro. En unes cortines, en un pam aixina, perquè no es vegera res, enforrellat. I feia, però tia, no, Maria Consuelo, i si entra algun fester? I no, era impossible. Però què tenen que fer-li? Si no li se veu la cara, i pareix que duga un buso ahí. No, era una monja, però monja. I quan anàvem, jo no recordava una norma que tenien les monges, i és que els novensans no es podien quedar a dormir el primer any de casats, d'anar de... I vostès diran, per què? Pregunteu-ho. Doncs ara vos diré per què. Perquè resulta que si jo estic parlant de fa 40 anys, resulta que faria uns 40 i pico més, luego seria un centenar, que era anys, supon que de faldons, es va casar una cunyà o una germana d'una hermanita. I van anar a veure a la germana. Perdó. I al cap d'uns dies, per la nit, el convent estava en silenci, el convent estava tot molt quiet, els ancianicos que dia ella estaven tots callats, estaven molt bé, i senten gemecar. Perdó. I no us penseu res raro. Digueu, i què penseu? Què penseu que anava a dir-vos? Perquè sentien gemecar. Penseu alguna cosa? Què penseu? Que estaven passant-se bé els novensans? Doncs no. Doncs resulta que la nòvia s'havia posat de part. Perquè ningú sabia que s'havia casat, això és de veres, ningú sabia que s'havia casat embarassar en aquell entonces. Entonces això, uns novensans pariren un convent de monges, la novensana, per la veritat com a que no. I no ens quedàvem allí, ens quedàvem en casa Angelina. Angelina era, com si diguérem, un trosse de mà de les monges, perquè entonces monges eren poquetes, cada dia menys perquè no hi ha vocacions i tal. I esta senyora era fadrina, es ajudava molt, es feia recaus, es comprava, tal i qual. I es quedàvem en casa Angelina. Clar, jo la primera nit, anar allí, perquè jo vaig anar, i la primera nit, no, Maria Consuelo, no, que a dormir a casa Angelina, ai, ties, de veres, no me'n recordava, que per cert, Angelina, quan va faltar, o quan ja es va posar la dona més major, ja estava més fastidiada, en tot el carinyo i en tot l'amor del món, elles la van cuidar, que jo, casualitat, que la vaig veure. L'últim any que vaig anar, la vaig veure. Clar, ella a mi ja no em va conèixer, perquè la dona estava ja molt major i estava malalta. I diu Angelina, ai, macos, molt bé, ai, ja que alegria, mira, així jo tinc companyia, perquè jo era fadrina, estava soles, i molt bé. M'ho sopar, macos, mira, deixeu ahir les maletes, m'ho sopar. M'ho sopar, jo tota, de veres, que estava vergonyosa, jo tenia vergonya.
Ja ho tenia tot, tenia la taula parada, ens presenta el sopar, però jo no veia aigua, ni veia Coca-Cola, ni veia res. I quan em dono compte em veig una botella de cava català. Jo dic, Angelina, diu, sí, diu, que tu no tens costum? Jo dic, no, doncs no, si jo només de veure la cervesa em mareja. I me'n vaig anar a dormir en un pet. Que calor tenia, que calor. En sèrio, és que anava a bacs. I jo vaig veure el llit, i era un llit, recorde que era un llit molt curiós. Semblava com aquests contes que veien de Disney i tot això de xicotets, que és com un camastre, però d'alto. El seu colxó, la seva colxa. I jo vaig fer xum i vaig rebotar, perquè allò estava més dur que la pedra. Vaig rebotar, però que no s'ho pugueu imaginar. I res, totes les nits Txelo bufava. Totes les nits em bufava. Després, altres anys, és que clar, són moltes anècdotes que això a mi em serveix com un homenatge a ella, perquè ella era molt estimada i molt volguda per la família. Un altre any vam anar, només anàvem 2 o 3 dies. I la madre es donava migdia o un dia, depèn de la feina que era, migdia o un matí o una vesprada. I li dic, tia, on vol anar? Ai, no ho sé, Maria Consuelo, no ho sé, no se'n podria anar. I una hermana li diu, soy Rosa, yo me voy a tal pueblo a recoger pasteles, perquè les monges són de l'ancians desemparats i tot el que es donaven elles ho arreplegaven en tot el gust del món. A part d'això és que nosaltres li menjàvem com un hotel, això és la veritat. Dice, de por donde yo paso hay un parque temático. ¿Se quieren venir? Diu, ay, sí, me gustaría ver los delfines. Jo em quedé mirant i dic, la tia Rosa en un parc tipus Cullera o d'això, i bueno, bé. Tia, vostè vol anar allí? Jo sí, Maria Consuelo, ai, que il·lusió em fa. I és de veres, és que ja he dit que era com una xiqueta. Era com una xiqueta perquè quan eixia se ho disfrutava, se ho gadia com un xiquet. Així és que anem allí, Paco, Damián, que era xicotet, Txelo i la tia Rosa tota de negre. Només li se veia la cara. Tot l'hàbit. Jo, tia, té que passar una calor. No, Maria Consuelo, perquè este és fresquet, este és de tergal. I vaig duia un corset perquè tenia l'esquena delicada. Així és que imagineu-se lo fresqueta que estaria. Així és que anàvem per allí i vam dinar. Me'n recordo que vam dinar un pla de macarrons i li vaig endossar un pot de Coca-Cola aixina i ella s'ho va jalar i no va dir ni pio. Potser en el convent no menjava res, però allí sí. I estàvem esperant que es fera l'horari, hi ha diferents horaris, l'horari de les actuacions de delfins. I anàvem per allí passejant, i anava un xiquet de la mà amb son pare i fa, papà, mira, no mires, no mires. Jo, xico, ni que no haguéreu vist mai una monja. La veritat és que llamava l'atenció perquè totes anaven en una tireta, en un filet, i ella tota tapada de dalt a baix, però la veritat és que sí que es notava. I quan estàvem allà en la grada, allà tots sentats, estàvem infinitat de colors, verd, roig, blanc, cristal, i enmig un negre, una negra, pareixia un pingüí. I dic, tia, pareixia un pingüino. Ai, Maria Consuelo. En fi, que vos contaria moltíssimes més coses, però tinc que pensar més. Tinc que pensar més perquè no me'n recordo ara. Mos han passat moltíssimes anècdotes, molt bones totes. Ella va estar en Arenys de Mar, d'allí la van traslladar a Jaca. I el poble d'Arenys de Mar va demanar firmes perquè la tia Rosa no es manejara d'allí, però se'n va anar. El que passa és que en Jaca el clima a ella no li sentava bé per l'esquena, entonces ella va tornar a Arenys de Mar. Després ja a poc a poc va anar fent-se malalta i va estar en Mataró, i de Mataró en l'hospital, i de Mataró ja va passar a Saragossa. En Saragossa està, diguem, el convent, la residència dels ancians, però en un apartat està
la residència de les hermanites que ja estan més delicades, que ja estan a les últimes d'elles, que van en gotero o el que siga. Vam anar diverses vegades a veure-la i la té està enterrada en Saragossa. Li van fer un senyor enterro, la madre de Saragossa estava molt, molt contenta de veure la barbaritat, perquè vam anar tots, uns quan van poder, uns la vespre, altres el dia de l'enterro, i allí està la tia. Nosaltres la recordem amb molt de carinyo i espero que ella, des d'on estiga, s'hagi risc també un poquet i que vostès ho hagin passat bé. Gràcies.